Hem de ser conscients que dins de tota la baula alimentària, des de la producció fins al consumidor, tots aquells espais que la ciutadania organitzada des d'iniciatives d'economia social i solidària no fem, no prenguem nosaltres la iniciativa, és el mercat qui l'ocupa. Qualsevol espai que deixem lliure, el capitalisme l'ocupa. I més si pot ser tan sucós com és la distribució i com és la comercialització. Perquè us feu una idea, penseu que hi ha empreses com les que ell comentava, com poden ser el Mercadona o el Lidl o moltes d'aquestes, que estan treballant amb uns marges de més del 120%. Això vol dir que entre el cost del que ells paguen per la producció, que no vol dir que sigui el cost de la producció, que això és un altre tema, sinó el que ells paguen, el que ells han considerat, perquè ni tan sols qui ho produeix pot decidir el preu que posa, el que ells consideren que han de pagar per la producció i el preu que ho venen, hi ha més d'un 120% de recàrrec.